Jo faré el resum brevíssim d'algunes idees del matí i el meu company ho farà de la tarda. Recordeu que al matí hi ha hagut moltes intervencions perquè, a més de les ponències acadèmiques, també han intervingut la regidora, l'alcaldessa, etcètera, etcètera. Per tant, aquí trobareu un petit refregit. Idees bàsiques. L'educació, s'ha dit, és un dels pilars de la construcció de la ciutat, però la ciutat pot esdevenir també un pilar clau del procés educatiu. Segona idea, la ciutat és un dels entorns i agents privilegiats dels processos d'aprenentatge i d'innovació. Per tant, la ciutat no és només un contenidor educatiu, sinó també un tractor de l'educació. Agafant idees d'aquí i d'allà, apareixia com si el model bàsic de ciutat educadora incorporés diversos elements. Jo n'he agafat tres. D'una banda, i això ho deia l'alcaldessa, una visió sistèmica, integral, transversal, relacional, col·laborativa i territorial de l'educació. Sense aquesta visió sistèmica, parlar de ciutat educadora no tindria sentit. En segon lloc, uns valors inspiradors que s'han anat dient en moltes de les intervencions i ponències. L'equitat, la inclusió, la participació democràtica, el desenvolupament sostenible, la qualitat, la solidaritat, el compromís cívic, la interculturalitat, l'esperit crític, podríem posar punts suspensius. I tercer, també ha sortit, a més d'una visió sistèmica i d'uns valors inspiradors, un model de lideratge que en les discussions hem dit que havia de ser col·laboratiu, compartit i distributiu. A tot això hem afegit que una de les eines més importants, tant per les ciutats educadores com per als centres educatius, una eina de canvi és la innovació. I d'aquí hem tret, amb la ponència d'en Joan Major i després també amb les intervencions del Miquel Martínez, etcètera, diversos comentaris. D'una banda, que estem obligats a canviar quan l'entorn és de crisi o amenaçador, però també podem prendre la iniciativa de canviar quan detectem oportunitats en el nou entorn o quan volem millorar-lo, transformar-lo. El canvi davant la crisi pot ser o acostuma a ser d'adaptació, el canvi davant les oportunitats pot ser d'anticipació o de transformació. Totes dues o totes aquestes vies són vàlides. L'acceleració dels fets, ens deia el Joan Major, l'acceleració dels fets a la societat actual és més que notable i la vigència dels nostres coneixements i habilitats es fa molt breu. Per això és important innovar en educació com una eina per canviar i millorar. Innovació en educació no vol dir solament renovació pedagògica, vol dir també situar l'educació en un altre lloc, en el centre de les preocupacions de tota la societat, d'una societat que vulgui prosperar. Hem viscut canvis qualitatius en la nostra societat que afecten, es deia, tant el model familiar, el model d'empresa, les tecnologies, hem fet el pas d'un món local a un món globalitzat, i tots aquests factors plantegen nous reptes i reclamen també noves eines per poder-los abordar de manera reeixida. Estem, doncs, obligats a fer canvis en l'educació, en les metodologies docents i en les maneres d'aprendre. Però hem de concebre també l'educació com quelcom que ens afectarà al llarg de tota la vida i a l'escola i altres institucions com l'empresa i la ciutat. Per tant, cal que siguin totes elles, empreses, societat, fundacions, ciutats, totes elles educadores. Per últim, hem dit que en la innovació educativa els diners no ho resolen tot, ni són sempre suficients, però són necessaris per millorar. Cal millorar l'actual finançament de l'educació, que en el període 2008-13 ha comportat a Catalunya una reducció pressupostària molt forta, de gairebé 4 vegades la de la Unió Europea. Per últim, una via òptima d'innovació és, dèiem, la innovació oberta, amb organitzacions poroses, en xarxa, col·laboratives, que puguin seleccionar i replicar o clonar bones pràctiques. Jo crec que totes les experiències, tant del matí com de la tarda, redunden en la idea precisament de bones pràctiques que podem, si no copiar o imitar, com deia el Joan Major, sí sentir-nos inspirats per reproduir-les també en els nostres entorns educatius. Això per part meva i li passo la paraula al company. Hola, bona tarda. A veure si sóc capaç de fer una síntesi perquè no és fàcil. Començàvem amb la tarda intentant donar resposta a una pregunta, que era aquesta de, bueno, què és això de la innovació en l'educació? I aquí es posava l'èmfasi en la idea de la innovació en la política educativa. I aquí l'Aina es plantejava un esquema molt interessant en què volia dir innovar
i què és, no?, de transformar o reformar. I ens plantejava com quatre idees centrals, no? Que hi ha experiències que poden plantejar canvis estructurals, altres que plantegen canvis més conjunturals. Hi ha també un nivell d'escala entre el micro i el macro, no? És a dir, el canvi de la gran política, no?, i el canvi de la petita experiència. I aquí se'ns començava a apuntar aquesta idea de que al final innovar des de la política és innovar en aquesta estratègia de la gran escala, d'intentar generar condicions que permetin la transformació, arribar als problemes de fons. Una de les innovacions que plantejava, no?, i que anava molt en la línia, no?, que s'explicava pel matí, de que la innovació va més enllà del mètode, és que innovar també és arribar al fons de la qüestió, no?, aprofundir en la diagnosi. I quina és aquesta diagnosi? L'Aina s'explicava que per comprendre, no?, la necessitat de transformació hem de partir de dos problemes que ens estan fent viure en els centres educatius uns símptomes concrets. I aquests problemes de transfons són la segregació educativa, per una part, i la manca de recursos, les retallades, no?, o la desigual distribució de recursos per assolir els objectius i la funció social que hauria de tenir l'educació. Ens parlava també d'una falsa dicotomia, l'Aina, no?, aquesta dicotomia entre el que serien competències i coneixement. Jo crec que aquí ella plantejava una idea central en tot el procés educatiu, que és que el coneixement també és necessari per la transformació. Ella ens explicava, no podem concebre que un centre educatiu, no?, que un professor intenti transformar, no?, o treballar per millorar els resultats dels seus alumnes si no pensa, no?, d'on ve aquest alumne, no?, i quines són les relacions socials, no?, o l'estratificació social que vivim en la nostra societat. Llavors, el coneixement també té una utilitat. Innovar no només és mètode, sinó també és coneixement. Amb la idea de... En Joan ens començava a parlar d'aquesta idea d'innovació i ell plantejava una idea central que era aquesta necessitat de polititzar el debat en relació a la innovació. La innovació no és quelcom neutre, sinó que genera guanyadors i perdedors. És a dir, que dintre d'aquesta idea d'innovar tenim un esquema mental, no?, hi ha una voluntat, hi ha uns valors al darrere de generar equitat o no generar equitat, generar desigualtat, generar cooperació, generar competència. I el que ens venia a dir el Joan és que hi ha com dos elements també a tenir en compte a la innovació, uns que són els elements substantius, és a dir, en concret què volem canviar, quines millores volem fer, però que això és inherent, no?, hi ha una interdependència molt clara amb un altre element que és la transformació de les relacions de poder. És a dir, que quan parlem d'innovar no podem pretendre que la gent s'impliqui més, que tingui un paper més actiu, si no assumim que això té un cost, i aquest cost és que el donar participació també implica repensar aquestes relacions de poder amb tota aquesta comunitat educativa a la que volem implicar. La innovació necessita d'aquesta adaptació al territori. I aquí es parlava d'aquesta tensió, no?, entre l'autonomia i la burocràcia. I s'acaba de plantejar la idea central de que la innovació des de la política, des de les polítiques educatives, hauria de possibilitar generar aquestes condicions que permetin l'adaptació al territori, però que permetin la reglamentació o planificació en el sentit que la innovació no sigui un element que generi més desigualtats, que generi competències entre les diferents iniciatives. En relació a, no?, quan se'ns parlava d'això, com ho podem fer? No? I aquesta idea central de la planificació, del pensar en la clau, no en la petita experiència, sinó en la clau gran, no?, del gran territori, de la gran planificació i de pensar que una família, quan decideix anar a un centre educatiu en concret, això té un impacte, no?, en el sistema de centres educatius, això té un impacte en la relació que hi ha entre els centres i les famílies i les posicions socials d'aquestes famílies, és un element clau. És a dir, que el generar aquestes condicions d'innovació necessiten de pensar en aquesta escala global i en aquests valors i en aquesta voluntat d'equitat i de justícia social. S'apuntaven alguns riscos també de la innovació, aquesta idea o aquest risc de la competència o aquesta idea central, no?, de que la innovació generi desigualtats. Sí, en termes generals, jo crec que la idea central era aquesta, no?, aquesta necessitat de la planificació, el pensar també la política en gran i en coproduir aquesta política amb els sectors del territori perquè sigui una innovació que articuli, vertebri o ajudi a l'equitat social i a la transformació.
Per altra part, aquesta necessitat d'adaptació, no? de sortir d'aquest model burocràtic que ens permeti aquesta adaptació, aquesta adaptabilitat. La innovació, ens deia el Joan, no hauria de ser un perfum, sinó hauria de ser una oportunitat de canvi. I això que ens han explicat de les escoles miracles, no haurien de ser miracles en el sentit que hauria de ser algo comú que pogués passar en els territoris adaptant a les seves necessitats i que els miracles deixessin de ser miracles, perquè estan passant a molts llocs, no? És a dir, siguessin una norma que pogués donar-se i existir. I per últim, en Miquel Àngel Assombra ens apuntava com 10 grans idees, no? 10 grans lògiques de la innovació des de la política pública. I aquí apuntar alguns elements centrals. Aquesta idea, no?, de trencar o plantejar el dret a l'escolarització, trencar amb el dret de l'escolarització per plantejar el dret a l'educació, o sortir de l'educació classificada a l'educació en mayúscules, pensant que no hi ha una educació formal i una educació no formal, sinó que hi ha molts espais educatius, en tot moment s'educa. Apuntava una dada molt interessant, que el 40% que passen els nanos a la nostra escola és en aquesta idea, en aquest espai o en aquest moment més informal. Llavors és com molt central pensar en aquesta educació, en la globalitat, en mayúscules, en tot moment i en tot el context educatiu. I jo tancaria plantejant aquesta idea que ell ens deia, no? És a dir, de plantejar la innovació amb la voluntat de construir una educació pel bé comú. Que això, la finalitat última és aconseguir la justícia social i l'equitat. Jo deixaria aquí en relació al que s'ha plantejat aquesta tarda.